De fet, avui el programa que tenim és una mica complicat, eh? Suposo que els pares deuen anar molt perduts, com en molts temes, però responsabilitat, autonomia, independència del nen, això. Per ser independent, primer s'ha d'educar l'autoestima. Si un nen no té autoestima, mai podrà ser independent ni responsable. Però jo hagués dit que això de l'autoestima ja venia, ja formava part del mateix nen, que ja venia... No. No ve amb el pas. No ve amb el pas, i a més, com deien abans, no? Que el nen ve amb el pas sota el braç, doncs no ve ni educat ni cap cosa feta. Els pares i les escoles i tothom, la societat, ha d'educar aquests infants. Molt bé. Doncs benvolguts pares i mares, ja ho veieu, avui parlarem d'autonomia i de responsabilitat. I ho farem amb la senyora Clara Darder. Ella és educadora social, terapeuta familiar i directora de l'Institut de Salut i Assessorament per a la Família. I a més, també, com sempre, tenim uns pares que ens acompanyen avui, el senyor Jordi Hurtado i la seva dona, la Carme Fontanelles. Benvinguts. Gràcies. Doncs això, el que hem dit, el que volem és parlar de responsabilitat i volem parlar també d'independència. Comencem ràpidament al Famílies i Escola. I volem començar el nostre programa escoltant els nostres joves que tenen moltes coses a dir, també referent d'aquest tema. Aviam què ens diuen en el vídeo. Ei, que sí que em deixen sortir aquest cap de setmana. Doncs a mi els meus pares m'han dit que no. Però què dius? Llavors serà un pal? Doncs això els hi dius a ells. Diuen que no sóc prou responsable. Bé, amb això tenen raó. I tu què saps? Home, si tornes a les 7 i t'han dit que tornis a les 3... A veure, però sortir amb els amics no vol dir passar-s'ho bé. Doncs és el que faig jo. Jo també m'ho passo bé, però torno a les 3. És que tu ets la filla perfecta. No, perfecta no. Però és que fa un temps que ja sé que si no em passo de la ratlla em deixaran sortir més. El que jo dic, la filla perfecta. T'has tancat en banda. Jo prefereixo tornar a les 3 i després fer més coses. Senyora Darder. Què tal? Benvinguda una altra vegada. Aquí tenim els nostres joves que parlen de passar-se de la ratlla, de ser responsables dels pares, dels límits que els hi posen. La responsabilitat, com vostè deia abans, realment es pot educar. No es pot, s'ha d'educar. S'ha d'educar. Sí. Els pares potser creuen que aquestes coses no són responsabilitat d'ells o responsabilitat de l'escola i que això es va fent amb la maduració. I no és així. El que hem d'aconseguir és que els pares creguin també en la seva responsabilitat i la manera de donar-los als seus fills. Jordi, Carme, benvinguts. I ja sabeu que tenim una llarga estona per intentar donar qualsevol cosa que us pugui passar a vosaltres amb la formació i amb l'educació dels vostres fills. Aquí tenim a la senyora Darder, que intentarà també dir-nos una miqueta quina és la seva opinió. No sé, com eduqueu el vostre fill, en aquest cas, amb la responsabilitat i amb la independència? Eduquem el millor que sabem. Però bé, en el nostre cas, crec que com que tenim temps, el podem educar. Però jo crec que un dels problemes ara és la manca de temps. Com ho veus, això? Clar, es treballen no 24 hores al dia, 25, alguns pares. Manca de comunicació, més que res. Sí, i tenim pressa, i agafem els nois des de les 5 de la tarda i els posem en un altre centre fins a les 9 de la nit, per nosaltres poder seguir fent activitats i que això no sigui un hàndicap per la nostra, o el nostre desenvolupament familiar, no? I penso que això és un error, perquè el que educa és l'estar amb ells i és el comunicar-se amb ells i trobar un espai on ell ens pugui dir què és el que el preocupa, què és el que l'angoixa o no, què és el que el diverteix, quines amistats té, quines activitats ha pensat fer, no? Tot aquest espai normalment és un espai que els pares ens estem oblidant, no?, de fer, i és imprescindible perquè ell pugui adquirir hàbits, pugui adquirir responsabilitat, pugui adquirir autoestima, perquè l'autoestima no només s'adquirirà amb activitats, sinó amb el reforç i el referent dels pares. No? El senyor Hurtado, el Jordi, ens parlava de comunicació. Aquí, en aquest programa, moltes vegades i en molts temes, surt la paraula comunicació. Deixa'm que a les mares, que potser no ho sé en aquest cas, però segurament les mares són les que més estona s'hi passen amb els fills, doncs, Carme, de quina manera comuniques tu amb el teu fill? És fàcil, és difícil, i dediques el temps que li hauries de dedicar? Ell comunica bé? El retorn és bo o ell es tanca en banda? Explica'ns una mica això de la comunicació.
Bueno, jo crec que, per sort meva, m'hi puc dedicar al meu fill. Jo vaig plegar de treballar per poder-m'hi dedicar, quan el Xavier va arribar a casa. Llavors, ha sigut... Sempre hi ha hagut molta comunicació. De molt petit era bebè i jo ja li parlava molt. Amb ell, amb el Xavier, sempre li parlava ja molt, com si ell m'entengués. Jo crec que la seva manera ja en tenia. I ara que ha crescut? I a partir d'aquí, clar, ara ja té 11 anys, la cosa ha canviat. D'escoltar, escolta, però sempre té alguna cosa a fer. Xavi, vine, va, que t'explico. Però, bueno, com que tinc l'estona, sé buscar els moments, perquè si està mirant una pel·lícula, voler-li parlar aquell moment, penso que no és adequat. Llavors, quan jo el veig més tranquil i li haig de dir alguna cosa important, ell escolta, jo el veig responsable. Fins ara. Clara, realment la comunicació és important, però no sé, és perceptiu, segurament. Jo tinc la sensació de que els pares ho intentem, però els fills com que estan com molt tancats en banda. Quin objectiu hi ha darrere de l'intent de comunicació? Què volem saber d'aquesta comunicació? Què volem aconseguir d'aquesta comunicació amb els nostres fills? Conèixer-los? Seria una bona resposta, no? Molt bé. Moltes vegades els nostres fills són uns desconeguts. Sí. I llavors ve de sobte aquella frase de que el teu fill ha fet això, la teva filla ha fet l'altre, i un pare i una mare que diuen, el meu fill, això, impossible. Clar, a veure, la comunicació, ara ella anomenava, no?, que jo li explico i ell ho entén. Però després el que també hem de saber és com ho ha entès, vol dir. Preguntar-li què ha entès del que tu li has dit, saber si té alguna cosa que no li ha quedat clara, saber quins dubtes té, o les seves aportacions del que tu li has explicat. Per tant, la comunicació no és des de la mare cap a l'infant, sinó que l'infant també t'ha de dir allò que el preocupa o allò que no té clar com és la teva idea. No? Moltes vegades el que fem els adults és parlar, i has de fer això, i has de tirar endavant, i has d'estudiar, i has d'anar aquí, i has d'anar allà, i parem-nos un moment. És un altre tema, que sapiguer escoltar. Exacte. Tant els pares com els nens. Exacte. Jo en aquests moments, perdona'm, però estic receptant als pares 5 minuts al dia d'escoltar el seu fill. Sí, 5 minuts. I pares i mares que em diuen, és molt. Jo penso, déu-n'hi-do el que m'ha arribat. 5 minuts en el qual el pare i la mare s'asseuen al sofà i tenen prohibit parlar. I el nen té l'obligació de no parlar, o sigui, de parlar i no callar. Llavors, la cosa és que si de sobte el nen no té res més a dir, doncs ens quedem tots callats. Perquè hi ha vegades que els infants necessiten més espais per treure les idees. I els adults, com són molt més ràpids mentalment, els ofeguem amb les nostres propostes. En aquest cas que dius el nen es queda callat, després què hem de fer? Preguntar? No. Esperar a que li vingui una altra idea. O sigui, esperem a que tingui els seus tempos. No passa res si hi ha espais en blanc. Al revés, són bons, els silencis també són bons. No sé si us passa a vosaltres, però tinc la sensació que molts pares que escolten els seus fills i dir que potencien la comunicació, però després potser el que escolten no els agrada. I llavors entren en el que seria el judici del que estan escoltant. No sé si vosaltres ho feu, de jutjar que això ho fas bé, això ho fas malament, això va bé... És que tu de vegades fas una pregunta i esperes una altra resposta. És això. I dius, ostres, ara m'ho ha canviat. Clar, però això no aniria una mica en contra del que seria, recordeu, el programa d'avui, que és eduquem amb la responsabilitat, eduquem amb la independència i amb l'autonomia del nen. Per tant, pares, respecteu l'opinió dels vostres fills i les decisions. Jo crec que sempre que s'ha de respectar. Però ho feu? Sí. Nosaltres el respectem. La Carme dubta més, eh? Això de jutjar... El de jutjar és que, no sé, jutjar un nen de vegades costa jutjar. O sigui, o penses, no ets qui per jutjar, perquè no saps ben bé el que està pensant en el seu mental, el que porta ell a dins com a nen, que no pensa igual que un adult, i penses, el pot jutjar perquè ha dit això, perquè ha fet això. Jo penso que de vegades és millor deixar fluir i deixar passar el temps, que hi hagi aquest moment de silenci, i quan el veus com més distret i així, llavors inclús preguntar, aviam, allò que m'has dit, què em volies dir, o allò que la mama pensava que havies fet això, per què? I llavors igual ell dona la resposta adequada, no?
Anem bé? Crec que... Sí? Anem bé, amb el 50%. L'altre 50% que jo afegiria. No només és dir... Moltes vegades el jutjar com a adult no és el mateix jutjar com a infant. Quan tu, ell ja et diu, jo vull que em surti bé i vull jugar a pilota amb els meus companys i no em deixen. I llavors quan un adult diu, és que és molt fàcil demanar-ho. Quan diem, és molt fàcil. Aquí l'estem jutjant, li estem dient, és molt fàcil i tu no ho saps fer. Yeah. I això són coses que de dur a l'adult potser no ens ofenen o potser no ens perjudiquen, però amb un infant sí que hi ha una part de... Ell és adult, ja ho sap fer, i jo no ho sé. Per tant, quina seria la resposta o l'actuació correcta? És a dir, quan escoltem una cosa que no ens agrada o que la voldríem modificar una miqueta, què hem de fer? Callar? No, donar suport al que diu? Tampoc, perquè pot ser que no sigui del tot. Si no és correcte des del nostre punt de vista, sí. Hem de buscar una solució alternativa? Hem de preguntar-li, fins ara, quines coses has fet per solucionar aquest problema? Tu com a infant, d'acord? Què has portat a la pràctica? I valorar d'aquestes opcions que ella ha practicat, que normalment són dos o tres o una, però n'hi ha més d'una, dir-los quines tu creus que són bones i quines creus que no ho són. Però alhora també preguntar-li amb ell quines són bones i quines no ho són. I entre totes aquestes que sortiran, que algunes seran adultes i altres seran d'ell, a part de les que ell ja ha posat en pràctica, doncs llavors... aconseguir que tinguem la disponibilitat d'escollir. Escollir quina és, a partir d'ara, la via més apropiada tots per tirar endavant. Tots plegats, per consens. Sí, per consens, exacte. Però que estiguin d'acord els pares i estigui d'acord ell. No vol dir que el pare diu, aquesta de totes aquestes és la millor i aquesta és la que escollim. No, ell no. D'acord? Però ell ha de poder veure tot el ventall de possibilitats amb els quals es pot solucionar. Vull jugar a pilota i no em deixen. Ja veieu que en aquest programa que estem dedicant la responsabilitat i a la independència dels nostres fills, hi ha coses interessants. I el que volem ara és fer una petita aturada per recomanar-vos un llibre i una pàgina web. El llibre serà Educar para ser feliz, de la Carmen Boix i Casas, una autora que s'hi ha dedicat força a treballar temes al voltant de l'educació. I la pàgina web que avui us recomanem serà les 3W, com sempre, consumer.es/educació. També una pàgina molt transversal, on es toquen diferents temes, però també d'una manera molt interessant tot el que seria temes d'educació. Continuem, que tenim encara força temps. Pares, va, més neguits que tingueu respecte de la independència i la responsabilitat del vostre fill. Estem parlant de confiança. Sí. Tu creus que la confiança va lligat amb la responsabilitat? Total. Totalment lligada. Perquè jo puc confiar, pot tenir un nen molt responsable, i el puc deixar anar a discoteca. No és el nostre cas perquè encara és jovenet, no? 15 anys. Però allà pot trobar unes companyies que, per molt que confiï en ell, me'l poden canviar de camí. Com podem solucionar-ho, això? A veure, jo penso que la responsabilitat s'educa des dels 3 anys o abans, d'acord? Una persona que de sobte pot anar a la discoteca i té una educació agradable, una educació en la qual s'ha confiat en ell, una educació on ell se sent responsable i té una bona autoestima, no acabarà amb el que tu has anomenat que se me l'enduen o males companyies, que seria la frase. No? El que anomenàvem ara, que era tot el ventall de possibilitats al qual ell pot escollir, després d'escollir-ne una, potser necessita ajuda. Li hem d'ensenyar també a demanar-la, a saber demanar ajuda, o als pares, o als companys, o al professor, o a la mestra. S'ha de poder fer el pas de dir, no estic sol, tinc aquesta possibilitat de poder gaudir de que m'ajudin, no? I al revés, quan un rep ajuda, després aprendrà que ell també pot ajudar. Per tant, aquí estem educant la responsabilitat de saber anar per aquest món. Quan diem que als 3 anys un nen ja pot tenir tasques, ja pot responsabilitzar-se de les seves coses, a partir dels 3 anys un nen ha de treure el got i el plat i l'esforquilla i el ganivet de la taula i portar-lo a la pica o al rentavaixella. I d'aquí anar creixent. I aquí anar creixent. A partir dels 6 anys es pot posar a la taula per tota la família. Clar. Es pot vestir. No, sé que no tenim temps
I és més fàcil. Et poso la samarreta, els pantalons i tira. Deixa'm, Clara, deixa'm, tallo perquè has dit una cosa que em sembla molt, molt, bueno, molt, tot el que dius és molt interessant. Moltes gràcies. Però em sembla que una, i li vull preguntar a la mare que tenim avui, a la Carme, val? Clar, tu parlaves del tema de que demanin ajuda, no? Comunicació, identifiquem quines són les possibles solucions, i si veuen que no se'n poden sortir, o per consens tampoc ho podem fer, que demanin ajuda. El vostre fill demana ajuda quan té un problema, ho verbalitza, o es tanca amb ell i va fent i aviam si se'n surt ell sol? El nostre fill és molt obert, ell és molt extrovertit, però demana ajuda fa molta quan... amistat i de seguida i tal, com per demanar ajuda... No, ens ha demanat ajuda. No. Tampoc considerem que hagi tingut problemes importants o greus, per el que hem anat veient, perquè hem estat molt per ell i no ha demanat ajuda. En el nostre cas, no n'ha demanat, en cap sentit. Ara, quan ha dit això, que ha estat molt per ell, això és bo, tant estar per ell? Bueno. No els estem portant massa a la nostra manera, això? Jo sempre penso que una mare no ha de deixar de treballar pels fills, però que si ella ho considera que per ella és important, doncs evidentment ho ha de fer, no? Perquè valora aquesta part de comunicació. El problema és que a vegades, com no tenim altres tasques a fer a part del nostre fill, ens centrem massa i llavors perdem una mica el nord de què està bé i què no està bé, quan l'estic sobreprotegint o quan no l'estic sobreprotegint. Comentaves que no us ha demanat ajuda. Hi ha una part que és allò dels 5 minuts. Asseu-te davant i digue-li què necessites de la mare. Asseu-te davant i digue-li què necessites del pare i que ho pensi. I si no és en aquell moment, que t'ho digui d'aquí mitja hora. Però ben segur que després d'elaborar-ho, li vindrà alguna cosa. Potser al principi seran coses molt simples, com necessito que m'ajudis a rentar-me les dents, o necessito que em posis el plat a taula, però si nosaltres li anem explicant les coses que nosaltres també fem i que nosaltres demanem ajuda, ell també aprendrà a demanar ajuda a la resta. I els primers a qui ha de demanar ajuda són els pares. Això, evidentment. Per tant, Clara, i en 30 segons, si poguéssim allò... Si apliquem tot això que hem dit aquí, comuniquem, fem preguntes, intentem solucionar problemes de manera consensuada, si fem tot això, què aconseguirem? Quin és l'objectiu? Quins seran els resultats que tindrem? Mira, quan un noi li dones una tasca i la fa, el millor que pot passar després és que li diguis que ho ha fet bé. Estem més preocupats en dir-li als infants el que no fan bé que el que fan bé. D'acord? I això és perquè en aquesta societat de ràpid i de presses i d'estrès només estem preocupats perquè les coses funcionin. Fiscalitzem-ho. Ah, exacte. No? I llavors és allò, parem-nos un moment i dir, has posat la taula molt bé. Cada vegada que li donem un marcatge positiu, estem educant la seva autoestima. Li estem fent que agafi confiança sobre ell mateix. Ell està agafant responsabilitat sobre les tasques i és adult. L'altre dia una mare em comentava, la meva filla té 2 anys i no llegeix, però ara agafa el diari, fa així, i va passant les pàgines perquè em veu a mi fer-ho. D'acord? Posem la taula junts i després ja la posaràs tu sol. Posem una rentadora i després ja ho faràs tu sol. Quan anem donant tasques a adultes, ell creix com a adult, s'està formant. I l'educació no és només ordenar i explicar. L'educació és el que ells veuen que fem nosaltres. No? M'he anat fixant quan venia cap aquí. Pares i mares fent les coses que els nens han de fer. No podem portar la cartera del nostre fill. El nostre fill s'ha responsabilitzat de la seva cartera. Entre d'altres coses. Sí, sí. Molt bé, doncs ja veieu que aquí avui s'han dit moltes coses, però nosaltres el que volem, com sempre, és resumir-ho en forma de conclusió. Aquí les teniu. L'autonomia dels fills i la seva responsabilitat es poden educar, no es desenvolupen per si soles. Per educar-les, una de les coses més importants és compartir estones amb els nostres fills, on podrem crear hàbits d'autonomia i de responsabilitat. Augmentem, a poc, les seves responsabilitats. Demanem-los que facin coses, sempre segons l'edat que tinguin. Comunicar-nos molt amb ells també és necessari. Comunicar-nos, sobretot, per conèixer-los. Comunicar vol dir explicar coses, però també saber-les escoltar.
Animem-los a verbalitzar les coses, a dir-los què els preocupa i què necessiten de nosaltres. Per aconseguir conductes responsables és important fomentar l'autoestima dient-los, per exemple, les coses que fan bé. I això podem fer-ho des que som ben petits. No fem nosaltres aquelles coses que poden fer ells sols. Per exemple, portar-los la cartera quan van a l'escola. Marquem pautes clares i fem-los entendre que quan es compleixen les conseqüències són positives. Introduïm el sentit de l'humor quan eduquem. Les situacions massa tenses no ens ajudaran. Ajudem-los a triar les coses, per exemple, les seves companyies, però deixem-los que aprenguin a triar ells sols, també. Podem prohibir coses, però fem-ho raonadament. Si entenen els motius d'una conducta, els serà més fàcil fer-la. Doncs ja hem vist les conclusions, i ara sí, ens quedaran dos minutets per acabar de rematar aquest tema que, tot i que pot semblar una mica que divaguem, que anem d'un lloc cap a l'altre, recordeu que sempre el que volem és deixar molt clar de quina manera hem de fer el nostre fill independent i responsable. Pares, un parell de preguntes, la última, Carme, Jordi, la Clara, doncs, a punt, eh? Lo de marcar pautes, pactar, això és important, oi que sí? S'ha de fer així. Sí, marcar pautes perquè ell sàpiga cap a on ha d'anar. El vídeo que hem vist al principi, no? La noia que deia, jo prefereixo sortir més vegades perquè així puc anar a més llocs i compleixo les normes. Una ha d'entendre que quan hi ha pautes i es compleixen, això va en el seu benefici. D'acord? I ha de saber també quines són aquestes pautes, perquè a vegades fem crits i diem coses sense sentit i no estem marcant la pauta correcta. Correcta en el sentit que per nosaltres és important. I després hi ha una altra cosa que jo penso que és vital. Sobretot, en una família hi ha d'haver-hi sentit de l'humor. O sigui, no, l'educació no és... és un hàndicap que nosaltres no podem aguantar perquè és tan farragós que ens fa nosa, no? I penso que quan a un noi se li explica que jo t'estimo, que sóc el teu pare, que sóc la teva mare i que et valoro amb tot allò que fas i que alhora, quan tu no entens una cosa, m'ho pots venir a preguntar, ell segurament ens sortirà amb coses que no són i amb coses que potser no entendrem. I si allò ens fa riure, riem amb ell i gaudim d'aquest moment d'educació activa que ens fa doncs, sorprendre'ns de la seva ingenuïtat, però que alhora és educativa. El pare i la mare estan contents amb tu. Tenim temps. Sí, temps. Ara sí. Hem de tenir temps. El Jordi comença el programa amb el temps i acabo amb el temps. Acaba el programa amb el temps, Li preocupa molt el temps, Hem de tenir temps. No és el nostre cas, No és el nostre cas. Hem de buscar temps. Crec que va pel temps. Hem de buscar temps i hem de buscar espais on no hi hagi interferències, ni veïns, ni amics, ni mòbils, ni teles. Això de sopar cada dia amb la televisió no afavoreix una bona conversa. Això de que estic parlant amb el meu fill i espero un moment que em sona el mòbil, tampoc. Si sona, que soni. I el paro perquè primer és el meu fill. Després la trucada ja arribarà, no? Segur que no és tan urgent com l'educació del meu fill. És veritat. Doncs molt bé, no sé si us queda alguna cosa en el tinter, allò per acabar de rematar el programa, perquè ens queden 30 segons, o ho teniu clar? Podem triar les companyies, els nostres fills? No. Podem triar les companyies. Podem aconsellar què és el que més ens agrada, no triar-les. Però dir-los... Aconsellar. A mi m'agrada aquest noi, convida a la casa. A mi m'agrada més que gaudeixis d'aquesta amistat. No? O sigui, però penseu una cosa, quan s'arriba a l'adolescència, tot allò que diem que no és el que més els agrada. Per tant, vigilem en prohibir sense explicar, perquè llavors és qui aniran de cap. Perquè han de marcar la diferència amb l'adult. És tot allò, cap a on va el meu pare i la meva mare és cap a on jo n'haig d'anar, per reafirmar la meva personalitat. I llavors aquí és on nosaltres hem d'anar en compte, perquè som el nostre propi enemic.
És una etapa complicada, suposo. Sí, però molt maca. Ens ve la preadolescència. Però molt maca, de veritat. És maca. Sí, és molt maca. Esteu a punt d'entrar, eh? Estem a les portes. Sí. Doncs molt bé, avui hem parlat de moltes coses, eh? Avui han sortit molts conceptes, han sortit moltes situacions, els pares ens han plantejat algunes que ells s'hi troben, d'altres no, d'altres les hem plantejat nosaltres, i la senyora Darder ens ha donat avui moltes pautes per intentar que tot això doncs, vagi tirant endavant, que no és fàcil. Ja sabeu que aquí tenim una màxima en aquest programa, que és compromís, coherència i presència fan molta part del camí, ajuden a que la cosa funcioni millor. Avui, que parlàvem d'independència i que parlàvem de responsabilitat, penso que hem donat moltes, moltes pautes perquè vosaltres ho tingueu més clar. La setmana que ve ens veurem en un altre programa i ho farem aquí, a Famílies i Escola. Que vagi molt bé. Vinga.